Autodeterminació és ser. Tenim dret a autodeterminar-nos, peti, perquè nosaltres som abans que la llei i perquè sobretot som abans que aquesta llei, tenint en compte que tenim lleis que teníem lleis que tenien més de 700 anys. Per tant, és igual que dir el govern espanyol, nosaltres tenim dret a autodeterminar-nos en el moment que ens sembli millor. I ara és un bon moment. Catalunya és com una petita peça que no es veu, però que fa que a vegades és la diferència entre que un engranatge funcioni bé o funcioni malament. Per això és important que tots participem en el procés cap a la independència, perquè una Catalunya independent segurament el que faria és que Europa, funcionés millor, que els mecanismes, que l'engranatge europeu funcionés més fi. Jo crec que sempre ens podem autodeterminar, però que ara és un bon moment, ara que Europa passa un moment de desconcert, la independència de Catalunya o el procés d'autodeterminació i la participació ciutadana el que poden fer és marcar un referent nou a Europa que permeti canviar la manera de relacionar-nos amb la política i iniciar una nova etapa pel continent que el faci més pròsper i el posi més en el centre de referència del món. Per tant, animo a tothom a participar en el procés d'autodeterminació, fins i tot aquells que siguin contraris a la independència, evidentment, per això que dic, i voldria donar gràcies a la campanya de l'ICEC, a la campanya internacional per l'autodeterminació dels pobles de l'ICEC, perquè crec que és una bona iniciativa, no sols a nivell català, sinó també a nivell europeu. Sí a l'autodeterminació.